tinguem la capacitat de respondre, perquè alguna gent respon si Vox no va pujar tant com pensaven a Andalusia, han tocat sostre. Pues jo em recordo que sovint es deia que Le Pen havia tocat sostre i ja automàticament anava a caure i té números de guanyar la propera presència de França. Plataforma per Catalunya no va trobar un sostre natural. Es va maturar, o sigui, això la gent no té present, però a les municipals de 2011 van créixer moltíssim, a 67 regidors arreu de Catalunya, que era la presència feixista més forta de tot l'estat espanyol, i el 2015 els vam eliminar on es va fer la campanya de Llucia Ferrer. Llavors no era un sostre de no-res. O sigui, va ser la gent mobilitzant-se als diferents barris i municipis que es van aturar. Llavors, si fem això, es podem aturar.